L'1 de maig és dia de fires a Figueres. Organitza Casino Menestral. El restaurant Mar Renard de Mollet de Peralada ha fet entrega dels premis del segon concurs de poemes que organitza per celebrar la Diada de Sant Jordi. El tema d'enguany ha estat la vinya i l'olivera, com a homenatge al paisatge de l'Alt Empordà. S'hi han presentat 52 poemes que han estat avaluats per un jurat format per 12 persones. Aquests són els guanyadors. Tercer premi per Daniel Ferrer, el segon per Quim Martínez i el primer per Pep Marí Cortés. Tots han recollit els seus obsequis de mans dels organitzadors i jurat. El primer premi és per aquest poema que es diu Infinit, que ha llegit el seu autor. Aquí en teniu un fragment. Ara que els ametllers estan florits, vull tornar a l'Empordà. Ara que els dies es junten amb les nits i les oliveres s'han de podar. Una vinya és una olivera en petit. Aquests paratges tenen la màgia de l'infinit. En el transcurs d'aquest acte, alguns han aprofitat per endur-se el roser amb què el setmanari Empordà obsequia als seus lectors per Sant Jordi.